motiu de la crisi sanitària d'aquests dies, s'ha suspès tota l'activitat al Congrés i Senat i ha afectat això també els plens. En un d'aquests plens, precisament, s'havia de debatre un real decret presentat pel govern on intentàvem fer una mena de reforma genèrica sobre el que seria el sector agrari. Reforma que anava, que seria modificació d'alguns elements vinculats a la cadena alimentària, però fins i tot també en qüestions d'agenda, però fins i tot també en temes laborals. Amb una primera ullada hem vist que era més totalment insuficient i que no s'até bàsicament als principis i a les grans demandes urgents que estan demanant el sector. Bàsicament perquè el sector està demanant elements per solucionar el dia a dia, elements conjunturals que permetin solucionar el dia, com per exemple la modificació dels mòduls de l'IRPF el 2019 o bonificació de la seguretat social en funció de l'activitat d'aquest any. Per tant, creiem que és totalment clarament insuficient, tot i que sí que en alguns aspectes puguin avançar. En tot cas, sí que el que hem fet aquesta setmana també és demanar que pugui comparèixer la plataforma en defensa de la fruita dolça, puguin comparèixer la Comissió d'Agricultura al Congrés de Diputats i que per tant allí puguin exposar quines són les seves demandes.